Fa poc més d'un any vaig adquirir un lleut tradicional, el Jaragua. No estava en el seu millor moment i necessitava ajuda urgent. Per això, la meva missió és fer tornar a navegar el Jaragua. A l'episodi d'avui ens centrarem en les quadernes, com estan formades, quina funció tenen o com es confeccionen. Si vos interessa conèixer de primera mà com funciona tot aquest entramat, seguiu aquí. Jo soc Andreu, un apassionat de les embarcacions tradicionals. Estàs en el projecte Jaragua. Quan ja vos vaig adelantar en el primer episodi, les costelles del Jaragua estaven bastant totxades. Algunes ja estaven ben podrides i d'altres començaven a podrir-se. En aquest cas, el més sensat és canviar pràcticament totes les que estan totxades i les que preveus que se puguin totxar en un futur. Les quadernes són l'element estructural de l'embarcació que van des del centre de la quilla cap a estribó i cap a babó i li donen la forma o l'estructura a l'embarcació. Normalment estan formades per tres peces. La primera, i que va empernada a la quilla, és el medís. La segona peça seria l'estamanera, que aniria aferrada en el medís, donant aquesta estructura, i la tercera seria el calamot, que surt de la coberta cap a dalt de tot de la ratllada. A l'hora de fer qualsevol tipus de peça, ja bé sigui un medís, una estamanera o un calamot, el més important és treure una plantilla. Jo empleo tablero merino o tablero primet a poder-se el més prim possible a fi de poder-lo llavorar el més fàcilment. Vaig marcant a poc i ajustant la peça el xasco i després amb una radial, amb paper de vidre o qualsevol tipus d'abrasiu li vaig llevant el que vaig marcant. Jo empleo un disco d'aquí, però també se pot emplear una altra tipologia de disco. És important marcar el centre a la plantilla perquè si no mos podem perdre. Per treure la forma exacta, el que me funciona molt bé és un llapis i una arandela. Col·locat damunt el xasco de l'embarcació, te treu exactament la mateixa gruixa per tot. I així pots ajustar molt més la plantilla. I en teoria ha de quedar el més ajustat possible. Arribat en aquest punt, quan ja sabem quines de les peces que formen la quaderna han de substituir, bé sigui una o siguin totes, tenim diferents opcions per fer aquesta feina. La primera opció, i tradicional de tota la vida, com s'ha fet sempre, és fer la peça sencera. Com podeu veure, aquesta és una de les peces que he substituït de l'embarcació, que com veus aquí ja començava a estar ben totxada, perquè vos deia allà on se posava ferro, allà on s'hi posava qualsevol tipus de metall ferrós, se sol anar podrint i passen aquestes coses. Antigament, els mestres d'aixa, quan anaven a construir una embarcació, se passaven bastant de temps cercant arbres que fessin curves i que donessin aquells tipus de formes que volia que tinguessin la barca. I d'aquí treien les línies, posaven la plantilla damunt la branca i treien la línia. Clar, avui en dia ja no se fa això, ja no se va cercar l'arbre en la plantilla i se mira. Tenim les peces o els taulons de fusta i mos venen bastant rectes. Això té un inconvenient i és allà on les fibres de la fusta van, diguem, totes en la mateixa direcció, és molt rígid. Però en el moment que l'estamanera o el calamot, que són les que fan més curva, comencen a pujar,
comencem a perdre debilitat, o sigui, comencem a tenir debilitat. Això vol dir que llavors les fibres van de manera paral·lela, recta, serà molt fort, però a mesura que anirà pujant i anirà fent la curvatura, aquí s'anirà debilitant, i d'aquí a pit serà més dèbil. Com podem solucionar aquest problema? Pues, tenim bàsicament dues opcions. La primera és trobar, com vos deia, un tauló o una peça que sigui de manera curva, que totes les fibres segueixin la mateixa direcció. I l'altra és el que avui en dia se diu fer un laminat. Un laminat no és més que trinxes de 3 o 4 mil·límetres, que les tallem així primetes, a les quals se les aplica un tipus de cola, ja pot ser de poliuretà, d'epoxi, hi ha diferents opcions, i després li donem la forma a nosaltres, a damunt un banc o de qualsevol manera. Això ens permet fer qualsevol curvatura que vulguem i un pic, la fusta està encolada, ja xullat, té una rigidesa fortíssima. Perquè vegeu, aquí hi ha una d'esta manera, encolada, està totalment laminada. Això, a nivell estructural i a nivell força, és molt més fort que no una peça que sigui tot-u. Al final, el que vos deia d'aquesta debilitat que se va creant no passa en el laminat. És tradicional el laminat? No. Realment no és la solució més tradicional que tenim. Però jo, després de donar-li moltes voltes, si ho havia de fer de manera tradicional, totalment tot tradicional, si no havia d'emplear aquest tipus de coles, ni epoxis, ni res, i ho havia de fer tot en els sistemes de construcció antiga, he arribat a la conclusió que faré un mig. Perquè jo crec que les embarcacions sí que han de tenir aquest cànon estètic clàssic, que no han d'innovar en segons quines coses, però en segons quines altres faré el que són les estamaneres i els xalamots les faré el laminat, i les que no siguin molt rectes, les que potser se puguin fer d'una peça, sí que emplearé una peça sencera, i els medissos, que són, com vos he dit antes, la peça que va empernada a damunt la quilla i que dona la primera estructura del casco, ho faré de manera de fusta plena, diguem, d'una peça sencera. Realment, quan vaig començar a fer aquest medís, encara no tenia un sinfín, per això ho estic fent d'aquesta manera. Com vos dic, jo vaig aprenent a mesura que faig feina. I aquí va ser un dels meus primers errors que vaig cometre. Aquí vaig agafar el tauló i les fibres, a dalt de tot, de les puntes, quan llevava el medís, se debilitaven bastant. Per això vaig decidir no utilitzar exactament aquest medís sencer i acompanyar-ho amb un tros de laminat.
Ara heu vist el procés de com se crea una de les peces que formen la quaderna. Ara realment només m'ho queda de fer-ne 25 més. Ara és el torn de fer un medís. Com ja us he comentat, els medissos les faré d'una peça tota sola. Sabeu què és una llanxeta falanitxera? Les llanxetes falanitxeres solien ser embarcacions, normalment de petita eslora, entre 3 i 5 metres, construïdes a Porto Colom. Eren embarcacions destinades a ser barjo, petites pescades o per anar a prendre calce banyo. Una de les característiques, o el que més caracteritza a la llanxeta falanitxera, és la seva proa, ja que tenen una proa que se diu de violí, que va des de la quilla o del peu de roda cap a l'esquet de roda de manera lançada per endavant. Solien ser embarcacions que anaven al rem, però també alguna vegada se li posava vela. Si tot el que vos he dit vos ha creat curiositat, acompanyeu-me i anirem a navegar amb una.
I després d'aquesta navegada, arribam al final. Si us ha agradat el que heu vist, per favor, esteu atents en el pròxim episodi. Moltíssimes gràcies per donar-me el suport.